Hola, sóc la Judit, una de les llevadores de l'acer de Granollers. I amb aquest vídeo et vull explicar les coses que pots fer a casa mentre esperes que s'iniciï el part i abans d'anar a l'hospital. Dintre vídeo. Ja saps que des de les 38 a les 42 setmanes, qualsevol moment pot iniciar-se el part. I com ho identifiques? Doncs perquè generalment et sents estranya. Sents molèsties al baix ventre, com si fos una molèstia de que t'ha de venir la regla. I inclús pot irradiar darrere les lumbars. La patxa es posa dura, però de manera irregular, sense cap ritme. Mentre no agafa ritme i no entres en la fase de dilatació, poden passar moltes hores. Per tant, el que et recomanem és que et quedis a casa el màxim tranquil·la possible. I quan has d'anar a l'hospital? Doncs quan sents la urgència d'anar-hi, quan veus que ja no pots contestar l'altre i tens ganes d'estar molt cap endintre, les contraccions es fan més rítmiques. Això la Rosa t'ho ha explicat en un altre vídeo, però deixa't intuir el moment en què tu vols anar a l'hospital. Mentrestant, el que et recomanem les llevadores és que vagis alternant les activitats dinàmiques amb les calmades. Les activitats dinàmiques d'acció, com pujar i baixar les escales, caminar, fer-te una dutxa o una banyera, ballar, moure't amb la pilota i alternar-la amb les calmades. Fer alguna relaxació, practicar les respiracions, visualitzar el moment del part al final, quan ja tens el teu bebè en braços, amb la teva parella al costat i amb un sentiment de felicitat, que et facin un massatge als peus, a l'esquena, a la zona lumbar, o practicar els punts de digitopuntura que seguidament t'ensenyarem. Què pot fer la teva parella per tu? Doncs posar-te música alegre si estàs activa, música relaxant que t'agradi per quan estiguis calmada, o buscar-te algunes relaxacions guiades per internet, fer-te massatge als peus, a les espatlles, a les lumbars, a fer la digitopuntura a ell, dir-te afirmacions positives, com que el teu cos està preparat per passar aquestes contraccions, com que les endorfines estan actuant i fent-te sentir menys molèsties, que tot anirà bé, que el teu bebè estarà als vostres braços ben aviat, etc. Et pot ajudar a relaxar i a visualitzar, pot preparar-te menjar lleuger i energètic, o aigua o begudes, pot ballar amb tu, acompanyar-te en les caminades, acompanyar-te a fer les respiracions, que si recordes és interessant fer-les d'inspirar en 4 segons i treure l'aire en 8, et pot posar la bossa d'aigua calenta, etc, etc, etc. En aquesta diapositiva et mostro quins punts de digitopuntura pots practicar per tal de fer més efectives les contraccions i dilatar el més aviat possible. Val? Sobretot tingues clar que l'aigua calenta és un gran recurs i a casa podem omplir la banyera o podem posar bosses d'aigua calenta o fer una dutxa d'aigua calenta per ajudar-nos a passar aquestes hores el més confortable possible. Les relaxacions s'haurien de practicar cada dia. Així, al moment del part, ja estàs entrenada i pots relaxar-te molt ràpidament. Així doncs, espero que tinguis un part bonic i tranquil i una vivència de part el més joiosa possible. Fins aviat!